després de fer el pregó. La xocolatada. I el ball de gegants. Ha arribat el moment de fer l'activitat estrella de la festa major del magatzem. El llançament del pinyol d'oliva. Sí! Llançament! Bé, no. No acabem de trobar el càntic, no. Però podria ser una tradició, també. No trobar el clar és una tradició. Sí, també, també. Vinga, va. Qui comença? Jo! Jo. Va, va. Jo. Vinga, preparat? Aquí, Què passa, Grau? Són olives sense pinyol. Ens passa sempre el mateix. Portem 2 anys igual, ja. En Jan. Ell és la Lola. Ell és el Grau. I ell és la Cai. I avui és... La festa major del magatzem! Però, un moment. Si és festa major, hauríem de fer festa, no? Tens raó. Sí. De fet, no hauríem ni d'estar fent el Beta Podcast. Ei, però fer el Beta Podcast també és festa major? Alegria, que és festa major. Mira, i parlant de tradicions de festa major, que les que tenim nosaltres són molt curioses, sí, m'he estat informant i he descobert unes tradicions també un pèl estranyes. Voleu conèixer-les? Clar. Sí, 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 clar. Però després també haurem de jugar al llançament del pinyol d'oliva. El pinyol d'oliva! En fi, començo. Sí. Primera tradició. La cagada de la mula a Balsareny. Es reuneixen en un terreny que està dividit en parcel·les i esperen que faci caca. Aleshores, guanya la persona que la mula ha cagat a la seva parcel·la. Uau! Un moment, però clar, espera. Perquè, i si caga entremig de 2 parcel·les? Bona. No, clar. Bona observació. Doncs s'agafa el tros de caca d'una parcel·la i el tros de caca de l'altra i espera. Sí, el jurat ho agafa, ho pesa i aleshores la que pesa més guanya. Uau, quin mèrit aquest jurat. Jo, encara que em paguessin, no ho faria. No, jo tampoc. Doncs series un bon jurat de merda, eh? Bé, i sabeu què es fa a Platja d'Aro? Doncs mira, jo em llenço al mar i et diré que alguna cosa relacionada amb l'aigua o amb el mar. Correcte. Coneixeu la captura de síndries de Platja d'Aro? Jo... Què va? Doncs flipareu. Des d'una embarcació es tiren 100 síndries al mar. Síndries sabades? Mala combinació. O no, perquè tenen premis i tot. Hi ha 15 síndries que tenen premis, aleshores els habitants de Platja d'Aro van al mar i intenten agafar el màxim de síndries possibles. Wow. Doncs el meu premi seria, literalment, agafar la síndria i tornar a la costa viva. Vull dir, a mi se'm donaria fatal. Mira, nosaltres llencem el pinyol, però sabíeu que a un barri de Barcelona llencen les maletes? Què? Sí. Ho sabia, d'acord que cal ser crítics amb el turisme, Lola, però tirar les maletes... No. Cadascú tira les seves. Això passa al barri d'Horta. Fan una competició on es dediquen a tirar maletes de 15 quilos de pes. I això no t'ho deixen embarcar gratis, eh? Ah! De fet, si ets nen petit, pots tirar una maleta de 5 quilos. Ah! I per acabar, us volia explicar una cosa que es fa a Granollers. Què es fa a Granollers? A Granollers, la festa major de Granollers és coneguda perquè separen el poble en 2 colors, no? Els blaus i... I els blancs. Molt bé. I han de lluitar aquests 2 grups per aconseguir fer més rajoles. Aleshores, el grup que faci més rajoles guanya. Que, de fet, es veu que Granollers són molt bons fent rajoles. Jo no ho sabia. Uau! Flipes. Bastant interessant, eh? La veritat és que bastant guai. Però he de dir que ara ens toca a nosaltres, no? Però potser estaria bé que expliquéssim de què va el llançament de pinyol d'oliva. A veure, Lola, llançament de pinyol d'oliva. No! Llançament de... Jo estic molt d'acord amb la Lola perquè jo crec que l'explicació és una mica complexa. No, expliqueu. Sí, jo ho explico. Es tracta de que, com veieu, som 2 equips, els liles i els verds. Llavors, un de l'equip es posarà el pinyol a la boca i el llançarà el més lluny que pugui. Però l'altre l'ha d'intentar agafar amb aquest meravellós vol. Si el caça, un punt per aquest equip. Molt bé. L'equip que el caci serà el guanyador. Si el cacem els dos, farem un desempat. Bé. Ho teniu? Jo crec que ho tinc. Ho teniu? Sí. Sí? Som-hi? Comencem. Llançament de pinyol d'oliva.
Nois, per fi no m'ho puc creure. Nova tradició. Comenceu... Nosaltres. Va, Grau! Grau, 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 Grau. Per favor, Grau, fes-ho bé. No el tiris molt fort, Grau. Bombejat, bombejat. Som-hi. Va. Paràbola, eh? Sí, paràbola. Gavi! Vinga, va, va. Ah, ja, clar, val. Vol enforats, Kai. Val. Estàs ready, Lola? No. Va, tu pots. Vinga, Lola. Tens. Va. Tampoc no, la pal! No! Ha ficat, ja ha caigut. Val. Això és que hem de fer desempat? Sí. Som-hi, Grau. Llenço jo un altre cop. Espera, jo vaig menjant, perquè si no... Vale. Sí. Preparat, Grau? Va, Grau, ets el millor. Ets el màquina d'aquest joc. No! Rebota! És que és molt complicat. Has d'acompanyar. Sí. Has d'acompanyar. Ara ho farà bé. Ui. El desempat. Sí. Un empat. És un desempat. És complicadíssim, perquè... Empat, nois. Un empat amistós. Després del Metapodcast seguim i fem el desempat. Si voleu, després continuem. Vinga, va, però ara... Què? Què podem fer? El salt del sofà! El salt del sofà! Sisplau, és el millor moment de la nostra festa major! Acomiadem? I després salt del sofà. Tradició, que és tradició també. Esclar que sí. Adéu! Fins la pròxima! Som-hi? Va bé, no sé, tots, no? Directe. Ei, voleu participar al proper Canal Beta? Serà molt divertit. Entre totes haurem de resoldre un misteri. Per participar-hi només cal que envieu una foto vostra fent de detectius a la web del Super 3. I correu, perquè les més ràpides tindran més opcions per participar. Us hi esperem!